El rei Zhao, de Zhou, tenia 26 anys quan un meteorit va caure des d'Orió i va aterrar sobre les muntanyes del sud de la Xina. El més impressionant és que el meteorit es va convertir en un préssec enorme. Oh, què és allò? Anava baixant pel riu fins que un caçador el va recollir. Aquest caçador, que es deia Lui, tenia 5 filles. I tant ell com la seva dona desitjaven, més que res en aquest món, tenir un altre fill. Així doncs, va recollir aquest regal de Déu, aquest préssec gegant, i li va portar a la seva dona perquè se'l mengés, No hi ha vist res esperant igual. que els portés bona sort. Oh, podria ser que fos un regal de Déu?